L'entrada en vigor del règim especial per a les Balears, el RAIB, continua provocant reaccions polítiques, en aquest cas del president de les Canàries, que ha carregat contra Pedro Sánchez. Fernando Clavijo ha expressat el seu malestar perquè l'aprovació del RAIB posa de manifest que, per al president del govern central, hi ha territoris de primera i de segona. Segons el president canari, les Balears només són a 86 quilòmetres del continent i, per tant, l'executiu del PSOE ha castigat els territoris més allunyats de la península, com és l'arxipèlag canari. Un nuevo desplante del gobierno de España. Mientras tanto, nosotros tenemos que ir a explicar que la bonificación al descuento de residentes o al transporte marítimo en Canarias es distinta y no nos lo atiende. Cuando estamos hablando de por qué no se está la ayuda y se ha ejecutado en el 18 y el 19 de la ayuda a la desalación y a la producción de agua para los agricultores y ganaderos.